Boca a boca. No me, pero así no, con la boca me da algo. Così la recia, così la recia. Posso ratificare il forte? Si saprem si fa male. Fica-li. Arrestrega tot. Això és bo. És que tenim una pomada. Això no és per sabates, tio, això és... No, arrestrega, és que aquest no marxa. Això és il·lustrar les sabates. I un clínex. Amb el dit, Joan, amb això no es pot arrestregar, home. No, però porteu unes fustes que l'entablarem. No podré doblegar el ginoll d'allò. Millor. Així només trobaràs amb una cama. Ara què? Tens un clau. Però volies un metge. Aquí, gira-li aquí, una de cada... Aguanta aquí, aguanta. Aguanta-li. Espera. No entri aquí. Que te vas a matar. Mitjó no. Si van grans, tots grans. Collons, noi. Hòstia, tio. Sí que vas ben preparat. Va, parir, tio. Ara no pedalo, I ràpid, Ara no pedalo. Jo he sigut ràpid, Li seguim directament. Hem de la vida, Ara no pedalaré. Però fica-li bé això, home. Que se tallarà la sang, això, hòstia. Mira, fica-t'ho bé, home. Ja s'hi fet expressament. A veure si és la cangrena. Que eròtic, tio, que eròtic. Això sembla... Que si no li llega la tot aquí. Aquelles que actuen al molino portaven alguna cosa així. Anna, això ni tu ho fas, eh? No vull res més, no vull res més. Sí. No tens els llavis tallats? Això t'ha de... A veure, que això no pedalo, Els llavis tallats, Així vaig aprenent alguna cosa. No, calça't i vinga. Calça't i vinga. Però baixes, no, que si no et talla la circulació. Com que ja ben configurat no ho toquis mai més. Sí, va. Així. No, és que m'ha baixat abans. Si no tornis a caure, que no entenem. Està la competència, Vila. Hòstia, que bo. Ha sigut ràpid, A mi no? Quina cura més ràpida ha fet. Com que tens ardent temps? El que l'hem aprofitat molt bé, aquest temps. On no has après això? I tu 5 anys de carrera, Collons, macho. Ara ja em puc caure, això no és ella. Ara correrem més a les sortides, perquè anem més tranquils. No ves que he caigut tantes vegades. El que passa que se porta fil i agulla. Marc, també s'ha d'amputar, si s'ha d'amputar algun membre. Se porta fil i agulla per cosir. Allà em porto. No, però home... Aquí al forat de la cànida. Purgar-lo com Déu mana. A veure, què treu? Què treu?